when I'm feeling down. You give me such a vibe, it's totally bona fide. Igual que l'anterior plenari, perquè sí que he tingut la resposta per part del regidor de Serveis Econòmics, del senyor Lledó, en temps i forma entenc per a poder veure la resposta, i si no estem satisfets amb aquesta resposta poder tornar a formular la pregunta en el plenari, cosa que no va ocórrer en les demés preguntes perquè me les acaben de donar ara. Evidentment no qüestione que no siga legal, però sí que agrairíem que si es poden facilitar les preguntes abans de que finalitzi el pla d'un ple a l'altre, per si no està satisfeta la resposta poder tornar a preguntar, i si no tenen que tornar a portar 2 mesos després. Senyor Mayor, jo també li faig l'objecció de que si vostès ens fan les preguntes antes d'arribar al pleno podrien tindre les contestacions perfectament en el pleno. Clar, 24 hores, nosaltres vostès tenen 30 dies. No, però les 24 hores perfectament, vostè les preguntes que vol fer estarien perfectament contestades en el pleno. O sigui que la mateixa objecció és. Penso que no és el mateix 24 hores que 30 dies. Passem a la pregunta, per favor. Bé, vista que la resposta no diu, perquè nosaltres preguntàvem si pensen portar pressupost l'exercici 2010, al final no diuen si van a portar-lo o no. Plantegen sí que tenen moltes dificultats per pagar nòmines, que tenen dificultats en quant a subministrament elèctric, en telefonia, que ja ho vam veure que van tallar algunes línies de telèfon, tenen problemes en contractacions d'obres, subministraments, etc. Tot això ens ho diuen, que tenen molts problemes. Evidentment tenen problemes en pagar, perquè l'estat d'execució del pressupost a fetges d'avui han recaudat només que 8 milions d'euros i, sin embargo, ja se n'han gastat 15 i mig. Per tant, tenen dificultats per ingressar, tenen dificultats per pagar, però no tenen dificultats per gastar, que és el més curiós de tot això. I sí que ens agradaria saber si van a fer pressupost en l'exercici 2010 o no van a fer pressupost. Jo penso que la pregunta és molt senzilla: sí que anem a fer pressupost o no anem a fer pressupost? No, jo li contesto com està ara en tramitació i està mirant el Consell d'Economia i Hisenda, per tant, quan ho tindrà clar ho presentarà. Aleshores pensen fer el pressupost per al 2010? Hi haurà pressupost? Sí, en principi, ja dic, quan tindrem les coses més clares ja li se contestarà. Val. La segona pregunta, que va al voltant del mateix del tema econòmic, vostès, per tal d'adaptar-se a un decret del govern de Zapatero, el qual preveia que vostès pogueren endeutar-se una miqueta més i demanar uns crèdits als bancs que venien financiats pel sistema ICO, vostès van tindre que aprovar un pla de sanejament en el qual estableixen una sèrie de compromisos en els quals, i per a nosaltres, els més llamatius o els que més haurien d'estar complint-se, era l'execució de pressupostos anuals que anaven aminorant aquest dèficit per a poder fer front al pagament d'aixòs préstamos. O sigui, així no vingueren i es donaran a vostès 4 milions d'euros només perquè sí, sinó que es deixaren uns diners en una carència per després tornar-los. Però els pressupostos tindrien que anar adaptant-se fins a aquesta data, fins al 2015, paulatinament, per a poder fer front al pagament d'aquest deute i per a minorar el dèficit greu i caòtic que té aquest Ajuntament. La qüestió està en que estem en setembre, que encara no tenim pressupost i que a totes llums entenem que s'està incomplint un pla de sanejament que recorde que va ser aprovat per este plenari. Evidentment la pregunta la tinc que fer a la interventora, si pensa ella fer algun tipus d'informe preceptiu, entenc jo, de cara a l'equip de govern, per a deixar evident que és necessari fer aquest pressupost, perquè així hi ha una sèrie de partides, de gastos i d'ingressos que s'han d'adaptar i que s'ha de complir aquest pla de sanejament. Per tant, la pregunta número 2, vist l'estat en el que es troba el pla de sanejament i l'incompliment reiterat que s'està fent, què pensa fer vostè al respecte? Què pensa fer al respecte des de la intervenció municipal? Sempre que s'ha fet un pressupost, sempre la interventora ha emitit el seu informe, per tant, no sé per què està preguntant si emitirà l'informe, si és que s'ha fet sempre. S'ha fet sempre l'informe. No he preguntat això. Sí, però s'ha fet sempre l'informe, aquesta és la primera. Segon, l'estat d'execució, el mateix que si parlem de l'estat d'execució del govern. Vostè sap que va tancar l'any passat el govern de l'estat va gastar el doble que va ingressar, però ficar la maquineta i punto. Entonces això que va ocurrir, al final, com recaudar menys que al final de lo que va gastar, ens retallà als ajuntaments el 18%. A aquest ajuntament pràcticament són 200 milions de pessetes menys que ens han vingut menys del pressupost pel pressupost ordinari. Això desequilibra un pressupost.
no a aquest ajuntament, a tots els ajuntaments, i per això la dificultat és que estan passant tots els ajuntaments per quadrar els pressupostos, tots, per desgràcia. Però nosaltres, si aprovàrem un pla, aquest pla, dins de totes les possibilitats i dins de la legalitat, anem a intentar complir-lo al màxim, al màxim. Bé, jo penso que vostè no Molt bé. la veritat. Passem a la següent. La pregunta no era per a vostè, era per a la interventora. Sí que tinc que tornar a formular-la perquè sí que sabia que ens la contestarà ella, no? No és sobre el pressupost ni sobre l'informe que té que fer sobre el pressupost, que evidentment és preceptiu per llei, no perquè vostè ho anunciï, sinó perquè per llei ha de fer-se, sinó sobre l'estat d'execució del pla de sanejament. O sigui, no està complint-se i entenem que ha de controlar algú el que aquest ajuntament complisca el pla de sanejament. A aquest informe ens referim, no a l'informe sobre el pressupost. El farà l'informe. I sobre el que diu vostè dels 200 milions de pessetes, mire vostè, això no és de veres. A vostè li ha donat els diners que toca cada any. Si vostè se'n gasta més des que li toca, doncs el problema el té vostè. Senyor Mayor, la veritat és que en mentires no es va cap de puesto. No, en mentires no. En mentires no es va cap de puesto. S'ha rebaixat més d'un 18% als ajuntaments de l'aportació de l'Estat. I de la Generalitat de la Diputació? De l'aportació de l'Estat. I de la Diputació quan? Però del 18% de l'aportació de l'Estat, que són 200 milions de pessetes que entren menys en aquest ajuntament. Perquè s'ha ingressat menys? Clar, entonces el govern ha ingressat menys, nos dona menys als ajuntaments a toro passado. A toro passado. I això fa que desequilibres pressupostos. I vostè ho sap. I per això estan avui tots els ajuntaments, tots, diguem, en una situació tan delicada. I vostè diga el que tingui que dir, però està amagant la realitat. I la realitat és que els ajuntaments estem passant tots molt mal. I més quan l'Estat estava aportant unes quantitats a l'any que són marcades per llei i ara resulta que perquè té també menys ingressos, doncs es lleva als ajuntaments. Si al final així estem demanant que perquè ells lleven els jocs escolars, perquè no sé què, perquè no sé quanto, perquè no sé menys, o sigui, que així vostès parlen d'una manera en la qual diuen n'hi ha que rebaixar gastos i per l'altra és per què lleven aquestes activitats. Pues totes les activitats que es fan en l'Ajuntament, totes porten un pressupost de gastos i per això està retallant-se també per part d'aquest equip de govern, també es tenen que anar retallant-se moltíssimes de les coses. Ara, el que són servicis bàsics i el que no es pot llevar, doncs no es pot llevar, perquè vostè jo suponc que no estaria gens content que ara aquest estiu els jardins haveren estat tots abandonats, que els carrers haveren estat tots abandonats, que no s'arrepleguen les bessures com Déu mana i que no es faça el que li correspon a l'Ajuntament, tindre una il·luminació correcta i tindre totes les coses en perfecte, estar el millor possible. Suponc que això voldrà que continuï estant igual o millorant dia a dia, o mes a mes, o any a any. Així que n'hi ha moltíssimes coses que estem reclamant que es facin millor, però al mateix moment estem dient que no gastem. Bueno, doncs és que n'hi ha coses que un poble en si, n'hi ha coses que del gasto no pot abaixar, perquè seria perdre qualitat de vida dels seus ciutadans i seria perjudicial pel sistema general d'una població. Per tant, es tenen que fer de tripas corazón i anar executant el pressupost conforme es puga, amarrant tots els pressupostos conforme es puguen, amarrant-los, i la veritat, els ingressos no entren. Ja ho sabem tot, els ingressos no entren, però no en aquest poble, és que els ingressos no entren en ningú poble. I això fa que les situacions es fiquen molt delicades. Però bueno, suponc que com ja el president del govern diu que ja estem salint de la crisi, pues això tornarà a la normalitat. Esperem que el més pront possible. I esperem que no es torni a enganyar com feia 2 anys que dia que ja salien brotes verdes. I els brotes verdes és que cada dia n'hi ha més parats. I els brotes verdes són que cada dia tanquen més empreses. I els brotes verdes és que la situació cada dia s'empitjora. Pues si això es millora, pues millorarem tots. És que la vida, si n'hi ha una millora, hem de millorar tots. I les coses tornaran a les seues normalitats. Bé, vostè contestarà la pregunta o no contestarà. Propaganda i demagògia, ja ho veuen tots el que tenim. Passem a la següent. Bé, doncs anem a continuar les preguntes. Vostè diu que el govern a vostè li lleva 200 milions de pessetes i vostè
agarra 40 milions de pessetes i li donen gratificacions a 5 funcionaris d'aquest Ajuntament. La pregunta número 3, que això és la realitat també, o sigui, no ens donen diners, però vostè se gasta 40 milions de pessetes per donar unes gratificacions. Això vostè també ho haurà pogut dir. Per tant, la pregunta número 3, sí que s'ha contestat la regidora, que sí que van a continuar pagant-se aquestes gratificacions. Sí que ens agradaria saber si, conforme s'aprova en el decret del mes de juny, la reducció que se va tindre en els sous dels funcionaris, dels treballadors i també, per què no, de les gratificacions d'hores extres, si ha hagut ja una merma en les gratificacions que se van a passar i quin va ser el concepte, la quantitat que va pagar-se a partir d'ara a aquests funcionaris que tenen aquest sobresou que evidentment ascendeix a 40 milions de pessetes. Mire, anem a aclarir una cosa. Anem a aclarir una cosa perquè és que torna a embolicar-ho tot. Llavors, aquest Ajuntament no dona 40 milions de pessetes a ningú. N'hi ha unes subvencions en el que marquen unes normatives en les quals s'han de fer una sèrie de coses. Aquest Ajuntament no ha tret 40 milions de pessetes i els ha donat a ningú, sinó que tenim que complir una normativa d'una subvenció que ve d'Europa. Una subvenció que ve d'Europa i que aquest Ajuntament el va demanar. Com estem demanant, no eixa no, totes les subvencions. Per causar que estem demanant subvencions, perquè quasi totes les obres que estem fent, totes són subvencionades. Per qui? Per qui són subvencionades? Per la Unió Europea. Totes? Per la Unió Europea i per llei el que ens corresponen. Tant de l'Estat, de la Generalitat o de la Diputació. Perquè vostès saben que per llei ens corresponen tant dels plans ENS com el plan Confiança. S'ha fet una aportació per part de les institucions públiques a cada poble en arreglo els habitants que té. Per tant, no ha sigut una cosa graciosa per part de ningú, sinó una cosa que s'ha marcat per llei i ens correspon a cada una de les poblacions. O sigui, quasi ningú ens dona res, però la veritat és que, si vol que li digui una cosa, no eixes, i hi ha 3 subvencions que no paren de demanar, i que la veritat hasta ara està eixint molt bé. Perquè subvencions que demanem a Europa, presentem uns bons projectes i són subvencionables i ens els donen. Europa li les donen en Madrid, no en Europa. No, vostè sap que això no és de veres. Vostè sap que això no és de veres. Que no és de veres, això. Si vostè sap que això és reunir-se, i si vol que li digui més clar, li ho dic més clar. Ja no sap ni on es firma? Sí, vostè sap... Vostè va a Madrid a replegar-les? Mire, vostè sap que al final això no és així. Això no és així. Si en Europa no te ho aproven, no te ho aprova ningú. Jo l'he vist a vostè en Madrid al costat d'una ministra firmant un conveni. Reclamant-li el que li corresponia,